Vale, pues voy a mandar un número de experimentación, ¿vale? El mayor se pagará por usted. Igual. Ha quedat molt frustrat. Oh. Es carden barra, nena.
Cigala amb merenga de Can Foix, iniciades la mamada més sublim del segle XX, quan el segle feia figa. Succionaves i llapaves, devotament i perversa, el glanc i el tronc i els uets, sempre rapat sota el ceptre. I redeu, quin gust que andaves a l'epicentre del goig. Tu també hi trobaves gust en l'afer que t'ocupava. Dolça, clara, a punt de neu, a carn, a punt de més neu. Amorrada al dret ninot, timonera de mà experta, de llengua i boca insolents, em sabies presoner del teu instint de mamona. Xumaves amb insistència, intel·ligentment mamaves, movent el cap en vaivé, sucant l'enrugit per pal, fort i gros, llarg i potent, a la merenga fuixenca quan te'n quedaves curat. De cop, vaig descarregar, cridant com un energumen, un bon raig de llet de pixa, tebi, espès, vital licor, que, mesclat amb la merenga, et va semblar, així vas dir-ho, les millors postres del món. Els postres! Mira, jo aquestes coses sempre les acabo d'una manera. Aquest sopar és així. Yeah.